Ja salva la mare de la humanitat. Pensem que sí, tenim indicis per a pensar que sí, que probablement Alba és la mare. Jo era una noia de 14 anys, verge i pura. Aquesta deducció ha sigut possible només per una sèrie d'indicis, per una documentació que ens ha arribat. Un mecanoscrit va arribar fa 300 anys i allí s'explicava la història d'Alba, de Dídac i del cataclisme que havien patit. Ai, fill meu, tu salvaràs la humanitat. Me'n recorde de quan tiraren en Dídac a l'aigua. Jo em vaig llançar a rescatar-lo i això ens va salvar la vida. Quan vam eixir de l'aigua, el nostre món havia desaparegut. Pensàvem que érem els únics supervivents. No va ser fàcil. Vàrem trobar supervivents. Eren perillosos. Els científics actuals ens inclinem a pensar que sí, que Alba és la mare de la nostra espècie, perquè es va preocupar de perpetuar-la i va conservar per nosaltres arxius, documents sonors i tota mena de registres per a la posteritat. Ton pare ha mort, però estàs tu. El meu nom és Alba i tu, fill meu, ets el mare.